Anem a programar ara un dels reptes numèrics que ens proposa el Project Euler, que té moltes propostes, i llavors anirem a fer algunes i començarem per la primera, que la primera diu que calculem la suma, donat un nombre, calculem la suma de tots els divisors de 3 o de 5 més petits que aquest nombre, de 3 o de 5. Per tant, el que haurem de fer senzillament és anar comprovant si són divisors de 3 o són divisors de 5, i si ho són, els anem sumant. Com ho farem? Anem a veure. Vinga, comencem. Comencem amb la bandereta. Necessitem una variable que es digui suma, per exemple. I la començarem a assignar-li que té el valor 0. Molt bé, la suma té el valor 0. Llavors, què farem? Doncs primer de tot farem una pregunta, no? Farem una pregunta que ens diguin el nombre. La persona amb la que interactuem, que ens digui, doncs, per exemple, fins a quin nombre vols que el calcular la suma de divisors. La resposta la guardarem, la tindrem aquí a resposta, i ara el que farem és, de tots els nombres, des de l'1 fins a aquesta resposta, sense incloure-la, vull mirar si són divisors o no. Llavors, com que ens posen un exemple, entenem que l'últim no ens cal. Ho farem en el control, el per d'i igual a 1, fins, hauríem de posar resposta, però sembla que no tenen en consideració l'últim amb l'exemple que ens posen. Doncs farem fins a resposta menys un valor. Fins a l'anterior, per dir-ho d'una manera. Ara el que hem de fer és preguntar si és divisible per 3, per exemple. Com preguntarem si és divisible per 3? Com ja sabeu, d'altres que hem fet, és si resideu dividir aquest nombre entre 3, dona 0 o no. Llavors el que hauríem de fer és preguntar si dona 0. Posarem aquest residu, aquest d'aquí, si dona 0. El posarem aquí, si. Jo provaré de tots els nombres, des de l'1 fins al nombre que m'han dit menys 1, li preguntaré si el residu de dividir el què, quin nombre, aquest, que estem fent cada vegada, si és divisible per 3, m'interessarà. Si m'interessa, què haig de fer amb aquest nombre? Em diuen que haig de sumar aquests nombres. Doncs el que faré és augmentar, no assignar, sinó augmentar el suma. Per què? Per quin nombre? Pel propi nombre. Perquè haig de sumar el nombre al qual és divisor. Però si no és divisible per 3, què haig de fer si no és divisible per 3? Doncs comprovar si és divisible per 5. Doncs ara farem el mateix, amb un sí, si no, i li preguntarem, farem exactament el mateix que tenim aquí, el que podem fer és duplicar això, i direm si el residu de dividir i entra, en aquest cas, 5. És 0. Si ho és, el que farem és doncs augmentar la suma per aquest nombre. I si no ho és, doncs no farem res. Doncs com que no farem res, en aquest cas no necessitem el sí si no, amb el sí en tindríem prou. Doncs farem el sí, augmentaríem aquí, i aquest sí si no no ens interessa en aquest cas. D'aquesta manera el que estem fent és anem des del número 1 fins al que ens han dit menys 1 i mirem a veure si és divisible per 3. Si no ho és, mirem si és divisible per 5. I si no ho és, doncs no fem res. I ara l'únic que demanem és que ens ho faci molt ràpid, això. Posem a l'executa de cop. I, per exemple, el que podem fer és que ens digui la suma durant un cert temps. I aquí s'acabarà el programa. I aquí li hem de posar que ens digui suma, i que suma durant 4 segons. Si executem el programa, el que tenim és que diu fins a quin nombre vols calcular la suma de divisors. A veure, en el projecte que ens han dit, que si el nombre és de 10, de 3 o 5, si els assumem, és 23, perquè són 3, 5 i 6. Doncs comprovem a veure si realment ens dona 23. Si ens dona 23, per exemple, posem el 10, doncs sí, la suma ens dona 23, doncs ja ho tenim fet. Ara, què caldria és aplicar el valor que ens han dit i no us donem la resposta ara mateix.